Fa 9 mesos que es va esbocar el bloc buit de pisos de la zona de Corea, al barri Palmasà de Camp Redó. Ara mateix llueix així. Les obres de reurbanització i adequació del solar on es trobava l'edifici ja estan en marxa i es preveu que s'acabin en 3 o 4 mesos. L'obra té un cost de 250.000 euros. El acondicionamiento de aceras, como bien ha dicho el alcalde, todos los pasajes que son públicos también. Se hará también las intervenciones correspondientes a los pasajes privados, ya que a lo mejor por tema de obras han ido pasando camiones y han ido poniéndose peor lo que es la zona de pavimento, y también intentaremos recuperar los que podamos de la parte privada. Y sobre todo la gran inversión también es en la restitución del alumbrado, que es un alumbrado muy antiguo. Dins les actuacions està previst també soterrar el cablejat aeri, instal·lar 14 fanals i sembrar 13 arbres més. Per la seva part, la regidora de Model de Ciutat de Palma ha insistit que s'estan donant subvencions per millorar tant els habitatges públics de la zona com els privats per dignificar la vida de les famílies que hi habiten. Aquesta va ser un dels edificis que varen rebre una subvenció i que varen poder reformar i millorar tota la façana, i a més varen fer tot un tancament de la zona privada, però que era d'accés públic, i així el que fa també és dignificar i tenir un espai comú, però només pels propis veïnats. Durant la propera tardor es tornaran a llançar una partida de subvencions perquè més finques es puguin acollir a millores estructurals.